Tot i que amb l'entrada a la fase 2 les autoescoles podrien tornar a l'activitat, a Tarragona han decidit plantar-se i mantenir la persiana baixada. L'Associació d'Autoescoles ha pres aquesta determinació per la manca d'examinadors. Dels 12 de què disposa la jefatura provincial, només 3 estarien actius per examinar, amb la qual cosa només es podrien realitzar una quarta part dels exàmens programats habitualment, 30 d'un volum habitual de 120. Calculen les autoescoles que cada 14 dies només podrien examinar 2 alumnes pel permís B per a cotxes. Per això, les autoescoles entenen que no els sortiria viable tornar a l'activitat. Xifren en 400 exàmens teòrics i 700 de pràctics el mínim de proves setmanals assumibles per tornar a l'activitat, amb garanties. Aleshores, veiem que és impossible poder obrir portes. Per què? Perquè prepararem els alumnes i no els podrem passar examen, i llavors també com a empresa doncs no és viable poder-la mantindre oberta amb aquesta situació. Per què només poden sortir 3 o 4 examinadors? Bé, perquè no, la prefectura no disposa de les suficientes places administratives i els examinadors han de fer aquestes tasques.